ha sigut una passada. O sigui, Joan, jo t'adoptaré, vale? Tu m'adoptaràs? Sí, i vindré cada dia a fer parapente. Mira, vinga, t'apuntes a llista, eh? Vale. heu de venir, increïble. Hola, Ruth. Sí, sí! Hola! Però espera, que us han trobat aquí? Hola! Què fas per aquí? Pues, mira, venia a cercar quatre bolets i t'he vist, te sentia, des de Son Vol te sentien cridant. Ha estat una experiència inolvidable, o sigui, jo ho faré cada setmana. Bé, m'assembla molt bé. Escolti, que vens de cercar bolets? Sí, de sí. De per aquí, del barranc aquest d'aquí. Cada any venc a cercar mostres d'aquestes. Ah, mira! I ara estem iniciant cultius. T'agradaria veure com ho fem? Hombre, com no, clar que sí. Pues vine que nostra. Sí? Joan, te vens tu també o no? No ho deixo vosaltres, que sí? Jo tinc altres coses. Ah, doncs pues mira, jo sí que hi vaig. Pues anem cap allà. Pues venga, bueno. Partim. Després de la superexperiència parapente, som a Can Sise, que seu, Bolets de Menorca, i ara us explicaran què fan aquí. Què fas? Pues mira, havíem anat a cercar quatre bolets i fèiem una mica de cultius. Mira, veus? Veus? D'aquí surt tot. Fixa't. Espores. Aquest és el que has anat a cercar avui? Sí, el veus? Espores de pollancró, de gígola de poll. Has vist? I quants de tipus de boles de Menorca hi ha aquí? Aquí, a Ca Vostra. Quants en cultiveu aquí? A Ca Nostra. Procuram que quasi tots ho siguin. Llevat dels més comercials japonesos, que s'estilen més. Aquí feim sa gígola de poll, feim sa pipa, que és el regi, feien la gírola de carc, la gírola de canyafèlera, i després molts altres que només tenim cultius inicials, però no els hem duit en van perquè comercialment encara no... La gent no està preparada per reprendre-los comercialment. Hem de fer més feina encara. I llavors, el que fas tu és agafar bolet i aquí... Acaba tot el procés, diguéssim. O com va? Bueno, començant de l'inici, d'anar al camp, com us hem trobat avui, collint bolets. Aquests bolets els aduïm aquí, senzillament traiem unes espores, i aquestes espores els germinam, fem un micelis, i d'aquest micelis els posam en uns sacs de llenya, com veus aquí, esterilitzats, i d'aquests sacs després passam a incubant-los, i el miceli inocula tot el sac, fins a lograr pues, que ja estigui fructificant i treure això que veus aquí, veus? Que ja estan, que surten. Explicat molt ràpid, eh? És tot un procés. Mare de Déu. Eh? O sigui, estem a sa casa del bolet de Menorca, sí. No? I feis cursos també, m'han dit. Fem tallers de bolet. I clar, mos interessa molt que sa gent aprengui i vegi que amb el bolet es pot fer qualsevol cosa. Des d'una cuina és imaginació. I els bolets són màgics, per consiguent imaginació tot el que vulguis. Bé, quedaré a viure aquí perquè m'ha encantat aquesta trobada amb en Sisè i vosaltres, vos asseguro que si veniu aquí, no vos decepcionarà. Fins una altra. Salut i bolets.